Potser començo per presentar-me jo abans dels convidats, perquè la gent del poble sí que me coneixeu, perquè és de fora que hauria d'explicar una miqueta. Però jo soc Joan Ferrer, soc una persona que col·labora habitualment en un mitjà de comunicació d'aquí del poble i informàtic, en Nadiu Setmanari. Acostumat a escriure i a plantejar-me temes polítics, temes socials, bàsicament. I per tant, el tema que hem de tractar avui és un aspecte que personalment em pareix molt important. O sigui, avui en dia, tal com està la cosa i en l'època també que estem ara vivint respecte al que podria ser el dret a decidir el poble, tot això, totes les conseqüències que té, que són únicament socials, culturals, són tot, econòmiques, polítiques, de tot tipus. Per tant, jo això d'avui ho plantejaria com un debat, no s'ha de convèncer ningú ni que ningú tinga que treure una conclusió definitiva, sinó que és el plantejar un tema que els pares del nord han retrat un gran esdeveniment cívic. Es tracta del dret a decidir els ciutadans, en general sobre temes que sobrepassen abastament el reglament de participació política que estan preparats els partits polítics majoritaris d'Espanya. Cada vegada s'han anomenat temes com l'autodeterminació, la independència, el dret a decidir o la reforma d'un ordre constitucional que la societat actual pateix més com una barrera que com un camí, sempre s'acaba de la mateixa forma. La legalitat no ho permet. Però no és que no ho permeti canviar, és que ni tan sols permet parlar sobre el tema. És allò que nosaltres pretenem fer avui sí. És a dir, potser en aquest moment igual estem un poc al marge de la legalitat, potser fora de la legalitat, per intentar-ho. Com que és una plataforma per el dret a decidir del País Valencià, nosaltres avui hem decidit per debatre legítimament allò que ens afecta com a ciutadans. El que devia ser una mostra de normalitat democràtica ho hem d'aconseguir amb uns mitjans excepcionals que ens enfronten amb l'ordre polític establert. Així, una mica tots nosaltres estem els estranys, els friquis, els extremats per aquesta societat conformada i així ens considerem solament perquè pensem que encara hi ha lloc per l'autèntic dret. Més enllà de la democràcia d'usar i oblidar. El debat que els plantegem jo crec que és l'autèntic debat. Més enllà de la democràcia d'usar i oblidar que exerceix la classe política majoritària del país. Escolta, creu, vota i calla. Aquesta és una mica la proposta que ens ha fet. Els invitats d'aquesta taula que ara presentarem representen diverses sensibilitats davant de l'objecte del debat. No tant per l'adscripció ideològica que se'ls pugui suposar, sinó per la història de creixement personal que els ha portat fins ací. Ells i ella són, començarem pel membre més proper meu, Toni Terrones, militant comunista i sindicalista des de jove, començà la seva militància en els darrers anys del franquisme. Activista en moviments socials de València, moviment veïnal, membre de l'Associació de Veïns i Veïnes per les Obiols, ha estat responsable d'urbanisme de la Federació d'Associació de Veïns de València. Activista en diversos moviments en defensa del territori del patrimoni, en defensa del poble de Pampanà, de la Punta, Cabanyal, la presó model de València, etc. Ha estat responsable sindical de la Universitat Politècnica de València, membre del Comitè d'Empresa i de la Junta de Personal. Membre del claustre de la Universitat Politècnica i de la Junta de Govern per al personal d'Administració i Serveis. Activista en els moviments socials naturals i de defensa dels drets socials. Activista de la CUP de València. I militant del moviment de defensa de la CUP. Benvingut. Hem de decidir sobre què. Què és sobre què s'ha de decidir? En primer lloc, moltes gràcies per l'oportunitat d'estar comunicant-lo, perquè m'agrada molt i en el qual tinc molts amics i estic molt a gust d'estar així per vosaltres. Jo penso que el dret a decidir pot convertir-se i ha de convertir-se, sobretot en un moviment popular
de decidir sobre qüestions socials, qüestions polítiques, sobre qüestions econòmiques. És a dir, no pot ser un moviment més, sinó ha de ser un moviment capaç d'influir d'una manera notable en les decisions polítiques de totes les organitzacions socials, polítiques i econòmiques i altres iguals. Es tracta, en definitiva, d'un moviment que, si volem, molt ambiciós, però un moviment que ha existit en altres èpoques de la història, no sols a la Gràcia, sinó fora de la Gràcia, i que ha fet possible el canvi social i el canvi en forma de pensar també. Molts dels processos que inclús estan vivint fora del nostre país, en altres continents, no provenen exclusivament de moviments exclusivament polítics, sinó de moviments socials, que han sigut capaços durant anys d'anar forjant un grup de gent dirigent, un grup de gent també popular, que han anat reivindicant, posant en peu tota una sèrie de necessitats socials. I en aquest sentit, crec que som tots molt conscients que la situació que vivim ja no és una qüestió de crisi econòmica, és també un aprofitament d'aquesta crisi econòmica per part del poder polític per a introduir coses com la privatització de la sanitat, la privatització de l'ensenyament. Són coses com, per exemple, minvar totes les llibertats individuals de les persones. Jo crec que no hem vist en la televisió, hem vist imatges de com s'avançava els xiquets, per exemple, fa 2 anys, en València. Hem vist com, per exemple, i sabem, llegim, que hi ha molts xiquets en el País Valencià que no poden rebre una educació i un ensenyament en valencià perquè el poder polític no fa el possible que això se pugui fer. I resulta que potser en el Principat hi ha una persona, 2, 3 o 4, els que siguen, que demanen en castellà i això se converteix en una qüestió quasi d'agraïment i de només són ells que han de portar estanques aquí. I resulta que això hi ha milers de nens i de nenes que no poden rebre l'ensenyament en valencià. I no diguem ja que no tenen educació, que això ja és una qüestió temible. Però a més els mitjans estan posats damunt de la taula. En aquest moment, en el País Valencià, el creixement de les escoles concertades i privades és molt superior al creixement de les escoles públiques. També el dret a decidir ha d'estar molt unit a lo que és la situació que està vivint el poble treballador, la classe treballadora. Pense, per exemple, que no podem suportar una situació en la que estem vivint on hi ha 750.000 persones arribades a la pobresa. Això és impossible de suportar, perquè a més correspon a gent jove i sobretot a dones. Això és insuportable, és una societat no pot viure així. En unes perspectives que són molt dolentes, perquè inclús la possibilitat de treball és un treball precari, un treball en una situació en la qual la gent no va tenir un treball en condicions, i un salari en condicions. Volen al final, el que volen al final és esclavitzar a la gent, i que la gent treballi per 4 euros i al final el rendiment sigui el més ampli possible. Això és producte d'una política oligàrquica que s'aplica sempre al País Valencià, perquè nosaltres no podem decidir, el poble valencià, no podem decidir aquesta política, la decideixen en Madrid, la decideixen, al fin de comptes, uns grups oligàrquics que hi ha capitalistes que decideixen com se fan les coses i com se han de fer. No, a aquests no les votem, però són els que decideixen el que s'ha de fer. I això ho explica molt i moltíssim, sobretot a la classe treballadora. Però també com a poble, en general, ja no sols com a treballador, sinó com a poble en general, el que estem vivint també és la destrossa total del nostre patrimoni natural, del nostre patrimoni històric. I això se fa també en aquesta política d'aplicació d'exprimir el més possible la taronja per treure el més possible suc. Malgrat que la taronja queda feta un desastre. I això és el que ens està passant. Jo crec que vosaltres sou conscients, ho estem dient també, de com està quedant la natura del nostre país, com està invadint-se la costa d'una manera que s'ha fet ja un desastre total, i com això està perjudicant totalment, no sols a lo que és la natura i el que és el patrimoni històric o el patrimoni futur de cara a la gent, sinó que avui en dia ja està comentant molt de problemes insolucionables si es continua en aquesta situació. És a dir, com a poble,
tenim el dret a tenir una llengua i que aquesta llengua sigui respectada com la que tenim nosaltres. No pot ser que qualsevol membre de les forces de seguretat de l'Estat, per parlar-ne en valencià, suposa que tingues que anar a la presó o tingues que anar a una caserna de la policia. No pot ser que tu no pugues fer una sèrie de tramitacions jurídiques o d'altre tipus de coses en valencià perquè en seguida te demanen que lo publicistes i que no t'incultan. És a dir, no hi ha una normalització real de la nostra llengua al País Valencià després de volar 30 anys. I tot això no és perquè casualitat, no és perquè el poble valencià no vulgui parlar de valencià, és que se fa tot el possible que no sigui així. Contra això també, el dret a decidir és el dret a decidir en què llengua volem parlar, en què llengua i quina cultura, que és la nostra, volem tirar endavant. En definitiva, jo penso que nosaltres, com a poble, com a treballadors i com a persones que tenim uns drets, el dret a decidir és l'oportunitat històrica també per a nosaltres si som capaços d'engegar un moviment popular important i fort per a plantejar definitivament una eixida real a tota aquesta situació, que per a mi és eixida és la creació d'un nou estat. Un nou estat democràtic, per tant antimoligàrquic, antimonopolista, en què no tinga les coses que té l'estat espanyol del franquisme, un estat republicà, per tant de ciutadans i no de súbdits,